Bones, Monarca! Hi ha coses que per molt de temps que passi no canvien mai. I aquesta és, i una és, que en Albert de Torres es pengi una medalla d'or. Després de molts de mesos sense posar-se a sa pista amb el seu company valencià Sebastián Mora, avui aquest vespre a Bulgària, en Albert de Torres, junt amb el valencià, s'han penjat a sa medalla d'or en el campionat d'Europa, a sa prova de Madison. Tercera medalla d'or des de Ciutadellenc en aquesta modalitat. Un campionat d'Europa que ha estat claríssimament dominat per sa dupla espanyola, sobretot gràcies a uns sprints que han estat letals. D'aquesta manera, en Albert Torres acaba aquest europeu amb sa medalla d'or aconseguida a sa prova de Madison i amb sa sisena plaça de divendres a sa prova d'Òmnium. En qualsevol cas, i el que és més important per en Albert Torres, acaba amb molt bones sensacions. Hem de recordar que ha afrontat aquest europeu després de 3 setmanes molt dures en el Giro d'Itàlia, a sa seva primera gran prova de 3 setmanes consecutives. Escoltem en Albert de Torres des de Bulgària. Súper feliz de conseguir este título de campeón de Europa con Mora por tercera vez, así que a disfrutar y a celebrarlo en casa. Anem a xerrar ara de la Lliga Iberdrola de voleibol. Espectacular el partit que van oferir dissabte vespre la Barca de Menorca. L'equip, dirigit per en Pep Llorenç, es va imposar de manera contundent 3-0 contra el líder de la competició, contra la Laguna. L'equip de Tenerife arribava invicte a Menorca i en cap moment va poder davant la superioritat manifesta del conjunt menorquí. D'aquesta manera, la Barca de Menorca completava una setmana brillant amb sa victòria dimecres contra el Kiel d'en Xema Rodríguez i sa aconseguida aquest dissabte contra la Laguna. Una vegada més, una fe immensa amb el que estan fent de mig a sa pista, junt amb una recepció espectacular i molt valents en el servei, van ser fets determinants per aconseguir aquesta victòria contra la Laguna. Això, i evidentment, una setmana més, es paper amb atac de na Mayra Westergaard i de na Sara Folgueira. Ara, la Barca de Menorca començarà a preparar una nova visita, ja que aquest cap de setmana visita la pista de l'Aro Rioja. Escoltem declaracions de na Pep Llorenç dissabte vespre des del pavelló. Que tenien de ser molt agressius amb el servei i en cada moment hem estat pendents d'una reacció seua, no? En quant a que hem aguantat molt la tensió, no? Nosaltres a dir, bueno, en qualque moment mos posaran a prova i nosaltres hem aguantat la tensió. Esperàvem aquell moment, hem aguantat la tensió, no, per sort no ha arribat des d'aquí rival i per això ha estat un 3-0, perquè de qualque manera tots esperàvem que sí que hi podia haver qualque moment de més dificultat després, en qualque moment del partit, encara que fos amb el 2-0, però amb els 2-0 també hem decidit canviar el nostre joc i anar en set centrals, més que havíem tirat molt de Mayra i molt de Sara, i ens ha ajudat a que tot l'equip entrés en joc i, per tant, fóssim un equip també més perillós. Millor jo no podia sortir, suposo. No? Que no som més que 3 punts, no? No és res més. I l'altre és que ens hem de reconèixer que realment també havíem fet un partit espectacular, no? Perquè han guanyat 3-0 en els qui que s'havien batut i no tan sols això, que ho han fet de manera amb un joc, crec que molt dinàmic, molt equip, i per tant això també ens ho hem de reconèixer. Jo crec que hem de fer les dues coses. No me xerra de bàsquet ara, perquè on no han anat tan bé les coses aquest diumenge migdia ha estat en el pavelló Menorca. L'Èstia Menorca ha sembrat la seva primera derrota d'aquesta temporada amb perda 72-78 contra el líder de la competició, contra el Prat, vinculat del Joventut de Badalona. Els 26 punts i una espectacular direcció d'en Blanc, del jugador català, han estat determinants per sotmetre a l'equip de Oriol Pagès, que en cap moment ha pogut competir contra els catalans. I és que els parcials de 30-45 en els descans o de 48-62 a la finalització del tercer quart deixen molt clar ja que el conjunt català avui ha passat literalment per damunt l'Èstia Menorca. Sí que és cert que en Memo Richter, el pivot neerlandès, pràcticament no ha jugat. Ha sortit 11 minuts de testimonials enmig de la pista, cosa que ha fet que ho hagin notat el conjunt menorquí.
En qualsevol cas, com dèiem, primera derrota d'un partit en què en dieta amb 17 punts ha estat el millor del conjunt menorquí. Escoltem, en acabar el partit, les paraules de Oriol Pagès. Sí que ens podem quedar en la part positiva, que l'equip després ha sigut capaç de treure caràcter, que des de la defensa hem aconseguit doncs, parar totes les seves penetracions, estaven anotant-nos cada vegada molt fàcil des de sota l'aro, i hem aconseguit entrar al partit, i en un final, doncs de cara ho creu, doncs ells s'han endut la victòria. Com deia abans, felicitar-los. Nosaltres aprendre doncs, que el nivell de la Lliga és aquest, no és el que ens hem trobat els quatre primers partits, i si volem competir per estar dalt, doncs hem d'estar a aquest nivell, que d'altra banda sí que hem demostrat que som capaços de fer-ho. I també primera derrota d'aquesta temporada 2020-2021 en el municipal del Castell. L'Atlètic Villacarlos, de l'entrenador Joan Malià, ha començat a tocar amb les mans el que és la divisió d'honor juvenil. Avui, l'Europa, gràcies a un solitari gol en el minut 34, s'ha enduit 3 punts amb guanyant per la mínima per 0-1. I això que després d'una primera part més o menys igualada, a la segona, el conjunt de la de Villacarlos ha tingut infinitat d'ocasions i literalment ha tancat a l'Europa dins la seva àrea. Però la falta de punteria i la pólvora banyada han condemnat en els menorquins, que en aquest moment han pogut perforar la porteria catalana. Per tant, després del punt aconseguit la setmana passada a Palma, avui, contra l'Europa, contra un històric de la divisió d'honor juvenil, primera derrota de l'Atlètic de Villacarlos. Escoltem, també, des del municipal de Castell, paraules d'en Joan Malià. El que molt content, hi ha hagut una gran feina. Ha estat una llàstima doncs, que el partit s'ha decidit en un mínim detall, a pilota aturada. Sabíem quin joc vindria fermós l'Europa aquí de dins el nostre camp, que és de reduïdes dimensions. Va, no? En aquests nivells precisament es defineix per els petits detalls. Llavors, ens ha faltat, tal vegada, no hem arribat en el 100% de concentració.